primer de tot, ja sabeu com hem arribat fins aquí, d'acord? I el que queda molt i molt clar és que estem parlant de fills i filles vostres, d'acord? Que estem parlant de casos molt greus, d'acord? Molt greus amb psiquiatria, gravíssims. Per què? Perquè desconeixem absolutament què està passant en aquell cap. La gran majoria de les vegades el cervell està lesionat, d'acord? No és un cervell complet, sinó que hi ha parts del cervell que estan afectades i que, per tant, per molt que fem, és el que hi ha. Quan un cervell està tan deteriorat pel que sigui, perquè des del naixement o per temes biològics o per culpa de les drogues, no es pot canviar, és irreversible. D'acord? Per tant, espero i desitjo, i disculpeu la meva cruesa, però els metges i els psiquiatres us han de dir exactament en quina situació està el vostre fill i quines són les probabilitats de que aquest noi visqui i com. Perquè si no, no ens en sortirem. Acabareu tots desquiciats i ells continuaran fent la seva vida perquè no són dolents, no ho fan expressament, però el seu cervell no dona a sí, està amputat. Per tant, una vegada vist la gravetat d'aquest cervell, no de la persona, hem hagut de crear un nou sistema per atendre'ls. Els psiquiatres no tenen medicació, ni una sola medicació, ni els de Barcelona, ni els de Madrid, ni els de França, ni els d'Alemanya, ni els de Suïssa, ni els d'Austràlia. D'acord? En aquests casos, els psiquiatres es parlen entre ells. No hi ha medicació per refer un cervell afectat. I el que passa amb aquest cervell és que la reacció de la persona que té aquest tipus de cervell és una reacció que no té res a veure amb una societat com la nostra. Actuen d'una manera que nosaltres no podem entendre. Actuen d'una manera que nosaltres, de cap de les maneres, ens hauríem pensat que algú pogués actuar. Però és perquè el cervell els hi diu de quina manera han d'actuar. Per això parlem de trastorn de conducta. D'acord? Que pot ser un trastorn de conducta és tot allò que una conducta normalitzada en una societat normalitzada passa. I en aquest moment aquests nanos estan a dintre d'una societat i no poden complir les ordres ni poden conviure amb els cervells que nosaltres tenim. D'acord? Per tant, la gravetat no és de morir-se, no és una gravetat com un càncer terminal, perquè continuaran vivint, perquè estan físicament molt bé. No és una malaltia que acabi amb la seva salut si verdaderament després no hi ha intents de suïcidi, sinó que és una malaltia duríssima per les persones que acompanyen aquests nois i aquestes noies. Quan hem vist tot això, quan hem anat veient que tots els professionals ens van dient aquest tipus, l'única manera que podíem fer alguna cosa és intentar, malgrat tot, que aquests nanos tinguin un seguiment. Malgrat tot. No estan malalts, no volen anar, són incapaços d'estar-se més de 24 hores en un lloc, els expulsen de tot arreu, tenen mala relació amb tothom, d'acord. El que no podem fer com a administració és dir, vale, aquest personatge no ens interessa, que es busqui la vida. D'acord? No ho podem fer. I per tant, el que hem fet és, malgrat tot això tan complicat, que us pot explicar la Roser i molta més gent el que hi ha verdaderament a dintre del cap d'aquests nanos, malgrat les conductes, nosaltres com a administració hem de fer alguna cosa. I el que vam decidir és muntar aquests equips guia, d'acord? Aquests equips guia són equips de 4 professionals, psiquiatre, psicòleg clínic, treballador social i infermer, que el que fan és no tenen despatx i actuen a tot el territori. El que fan és, quan ja tenen detectada la persona, ja us explicarem com es detecta la persona, com a través de totes les finestres que tenim a l'administració, per tant, des d'educació, des de justícia, des de les fundacions tutelar, des del CAP, des dels CESMIC, des dels CESMAS, des de les escoles, des de tot arreu hi haurà una finestra oberta en què es podran derivar els vostres fills cap a l'equip guia. Aquest equip guia
és aquests 4 professionals i van al carrer. Si és al carrer, si és a casa vostra tancat en pany i clau, si és en una casa ocupa, si és una vegada surten de la presó, etc. D'acord? És a dir, no esperaran a que el noi hi vagi, sinó que aniran ells a veure què li passa. D'acord? Una vegada allà, per això hi ha el psiquiatre, perquè en un moment determinat, si veu que aquella persona no està bé i que necessita un ingrés, no caldrà dir-li, espera't un moment que jo truco un psiquiatre de referència per a veure si el puc ingressar, sinó que ell pot activar directament, allà in situ, un ingrés involuntari per a aquell noi, perquè ell, com a psiquiatre, ho pot fer, d'acord? Què ens trobarem? És a dir, aquest equip guia ha fet hem fet un programa de 5 dies, però full time, de 8 hores i 9 hores cada dia, de formació, per explicar exactament com actuen aquests nois, quines eines els hi poden donar els que en saben més perquè aquest nano o aquesta persona es vinculi a qualsevol espai, a qualsevol. Necessitem que tingui algun vincle i que d'alguna manera, poquet a poquet, vagi accedint a que algú l'ajudi. D'acord? Serà molt difícil. Gairebé els que ens parlen dels que tenen, els dels sense llar, en què hi van un dia i els engeguen a fregir espàrrecs i tornen al cap del següent dia i els engeguen. Hi ha vegades que hi ha persones que tarden un mes a que la persona els contesti i els hi digui hola, què tal, vull que m'ajudis. D'acord? Per tant, estan molt entrenats a poder fer aquesta feina. És detectar aquella persona i fer un seguiment. El que us vull dir també és sobretot que les lleis dels drets de les persones amb discapacitat han canviat. D'acord? I ara s'ha aprovat un decret llei a Catalunya i una llei en el Congrés de Diputats que diu que totes les persones amb qualsevol problemàtica de salut mental o de discapacitat intel·lectual o d'altres discapacitats tenen tots els seus drets garantits. No hi ha curatela. Desapareix la paraula curatela. No hi ha tutela. Desapareix la paraula tutela i no hi ha cap incapacitació. No es podrà incapacitar ningú si no ho diu un jutge. Però un jutge no ho dirà, perquè les lleis són, des de l'OMS, molt radicals. Per tant, si la persona afectada no vol que l'ajudem, no vol que ens acostem, no vol res, només podrem continuar anant-hi. Una i una altra vegada, i una altra vegada, i una altra vegada. Sense el consentiment de la persona no podrem fer res. Això és important i demano a FATRAC que, si voleu, organitzem una trobada amb el Pep Ramos o amb el Pep Soler perquè us expliqui exactament quines són les conseqüències d'aquesta nova llei. Sobretot per als nostres, d'acord? Sobretot per als nostres, perquè no han contemplat els casos d'elevada complexitat com els nostres. I, per tant, són bastant iguals com si no tinguessin totes aquestes conseqüències. Per tant, aquest equip guia és un model que s'està fent arreu d'Europa, que han creat des dels països més avançats perquè sigui fora dels despatxos, perquè sigui més assertiu comunitari, perquè atenguis a la persona allà on ho necessita. No és un equip de crisi. L'equip guia atendre les crisis. Les crisis les hem d'atendre a través de la 061, a través del SEM i a través d'urgències. L'equip guia és un equip de seguiment. D'acord? Què més? Què més? Ara us passo un moment al Jordi Quílez, que us explica una mica qui deriva aquests equips i com poden arribar els vostres fills a que un equip guia els hi doni l'atenció. Molts de vosaltres heu participat en els grups de treball i sabeu molt bé quin és el perfil que tenem o que intentem donar resposta amb els equips guia. Realment, l'equip guia, com deia la Magda, no és un equip per atendre la crisi, perquè no podrà estar a les 24 hores del dia. Equips que s'encarreguen d'això. I realment l'equip guia entra en funcionament quan aquestes persones ja han exhaurit tots els dispositius que tenim a la xarxa i s'ha vist que realment no s'adapten o no funcionen, que cal per a l'abordatge. O sigui que
l'equip guia no és una eina de primera intervenció, sinó que és una eina d'última intervenció, quan la resta de dispositius no han funcionat. És una de les coses que intentem que també quedi clar. Com bé deia la Magda, el perfil que hem triat sobretot són els fills, són els vostres fills, que sobretot han de tenir algun perfil, algun diagnòstic clínic, ja sigui de TEAF, amb trastorns de conducta, però ja sabeu que hi ha alguns diagnòstics associats també amb això, de trastorns de personalitat, perquè de vegades l'amalgama és múltiple. I sobretot que hi hagi no només un diagnòstic clínic, sinó que hi hagi una afectació social i d'impacte social important. Doncs ens trobem que no estan vinculats a cap dispositiu, assentisme escolar, desvinculats de qualsevol xarxa. Llavors aquests són els casos que d'alguna manera entrevien en la possibilitat que algun equip guia els gestionés. La finestreta, com deia la Magda, és múltiple i pot arribar des de qualsevol dispositiu de territori, ja sigui del Departament de Salut, però també de la resta de departaments, pels quals ja hi ha uns circuits establerts de continuïtat i de coordinació, ja sigui interconsulta o salut i escola o el programa de suport i col·laboració primària, perquè la idea és que aquests casos siguin coneguts per la xarxa de salut. Hi ha alguns casos que ens podem trobar que potser no han arribat encara a salut i d'alguna manera tant l'àrea bàsica com el CSMIF han de ser coneixedors que hi ha alguna persona en el territori que té aquesta patologia i que té aquesta problemàtica i que segurament potser no arriba a visitar-se en el CSMIC, però han de ser coneixedors. Arriba una demanda, una sol·licitud d'activació d'aquest guia. Aquesta sol·licitud arriba a una comissió. Nosaltres, perquè funcioni l'equip guia amb aquesta mirada 360, que no només tinguin a nivell de salut, sinó que puguin donar una resposta interdepartamental, des de justícia, des d'educació, des de drets socials, des de que s'aixequen fins que se'n van a dormir. Hem creat uns nivells de governança per garantir això i hem creat una comissió a nivell territorial, que es diu Comissió Tècnica Operativa, on arriben tots els casos i està constituïda per membres dels diferents departaments i decideixen quin és el cas i quin és el moment, perquè a vegades hi ha un cas però no és el moment d'actuar. I planifiquen quin serà el projecte de vida, juntament amb la família i amb l'usuari, que intentaran anar treballant amb ell, anar cosint amb ell durant el temps que hi sigui amb aquest equip. A l'hora de poder activar i desactivar i trobar recursos, hem creat una altra comissió interdepartamental, però de territori, perquè ajudin a vehiculitzar aquestes necessitats. Aquí ja no són tècnics que porten casos, sinó que ja són gerents de regions o que tenen un càrrec en l'administració per poder activar i poder facilitar que aquests recursos s'activin més fàcilment. I després hi ha una altra comissió molt més gran, que és la supraterritorial, on està la Magda i la resta de direccions generals, perquè de vegades fa falta activar recursos que no estan en aquell territori. Per desgràcia no tenim acompanya'ms a tota Catalunya, no tenim equips de sense llar a tota Catalunya, ni equips de... Llavors, a vegades fa falta utilitzar un recurs que no està en el territori, que està en un altre territori. Es dificulta molt l'accés i si hi ha una comissió supraterritorial, que serà aquesta on està la Magda i els directors de departaments, segurament que s'agilitzarà més el tràmit que pugui infantil, de joves amb edats més tempranes, on realment es pot fer una intervenció de més èxit i potser més preventiva. I també la idea és no només agafar els joves de 12 o 13 anys, sinó també agafar nois més grans o joves més grans, de 25, de 26, quin és l'avantatge, quin és el benefici que li ofereix un equip que l'ajuda a anar guiant aquest projecte de vida per al sistema. Una mica el que us volíem explicar és això. Magda, si vols explicar alguna cosa més. Que són importants. A l'equip guia
també ha d'estar amb vosaltres, d'acord? És a dir, ha de comptar amb els pares, els hi vam dir, sobretot, no només amb la persona afectada, sinó sobretot amb el seu entorn, per explicar-vos exactament de quina és la millor manera d'atendre a la persona afectada i ajudar-vos una mica amb tot allò que puguin. Per tant, també i ho tenen molt clar i hem insistit moltíssim. Per tant, sí, podreu parlar amb ells, sí, col·laborareu i mirareu exactament de fer el que calgui. I després, les edats compreses que poden fer l'equip guia, perquè penseu que són equips de 4 persones a cada província, d'acord? A cada província, que vol dir que la província és enorme. Tot i així, ara us ho explico, són 4 i per tant les edats són de 12 a 25, que no vol dir que si hi ha un nano de 9, 10, 11 que es vegi que verdaderament apunta, sí que s'ha d'agafar, i també potser si n'hi ha un de 26, 27, 28 també, d'acord? Depèn dels casos. Hi ha casos que no compten perquè si la primera vegada els hi tiren els plats pel cap i no el volen veure, el que no farà serà jugar-se al físic, sinó que marxarà i segurament tornarà a la tarda o tornarà un altre dia. I per tant, l'hora que s'havia d'estar o el temps que s'havia d'estar en aquell cas se n'anirà en l'altre cas. Per tant, és la primera vegada que es fa en casos tan complexes i no sabem exactament quants en podrem fer alhora i quants recursos tindrem a l'abast per donar un cop de mà a l'equip guia perquè no estigui. És a dir, fixeu-vos que us dic en el carrer. Els nanos petits no estan al carrer, estan a casa. D'acord? Per tant, s'intentarà que s'atenguin a casa, però hi ha hospitals de dia, hi ha molts altres recursos que podran ajudar l'equip guia a no estar les 24 hores amb ell. En canvi, hi haurà casos que sí. Però hem hagut d'acotar d'aquesta manera. Si els equips guia funcionen, si verdaderament veiem que són útils per la persona afectada i per les famílies, cada any es posaran més equips guies en el territori, però és una experiència que no s'ha fet mai i que de moment ens han donat 3 milions d'euros per poder-ho fer. Insistim en que s'ha de donar l'alta, d'acord? S'haurà de donar l'alta. No és un equip que pot estar tota la vida o durant mesos i anys amb la persona, sinó que haurà de tenir l'alta, d'acord? Diem mínim 6 mesos, màxim 1 any i mig. Que no vol dir que en 6 mesos o 1 any i mig haurem resolt la vida d'aquella persona, perquè, com us he dit, insistim en que el cap és el que està afectat i, per tant, com a mínim li haurem donat les eines per poder-se recuperar i haurem fet tot el possible perquè hi sigui. Quan es doni l'alta, la gran majoria de les vegades continuarà el problema i, per tant, l'equip guia el que farà és dir-li en el CESMA de referència que continua havent-hi aquesta persona i que li haurà de fer el seguiment. Fins que aconseguim tenir espais on d'alguna manera ells puguin entrar i sortir quan vulguin i que l'administració i sobretot la burocràcia ens deixi fer aquest tipus de recursos que funcionen arreu, algun lloc a Europa, però que aquí és impossible. És a dir, no ens deixaran obrir un espai on tu puguis fer el que vulguis, on no puguin ni entrar, on puguin fumar i drogar-se, i ara sí vinc, ara no vinc, i ara faig el que vull. Això ens costarà moltíssim. Intentarem buscar uns pisos de baixa intensitat, intentarem fer el que calgui, però de moment serà molt difícil, perquè la persona haurà de voler i el recurs, com si diguéssim, haurà de tenir un mínim. La persona no va a veure'l, fer la derivació. D'acord? Aquesta és l'única cosa que vosaltres podeu fer si el vostre fill és adult. Si és menor, és insistir en el metge de capçalera i insistir en que voleu que us el derivin en el CESMIC i que vagi a l'especialitzada. D'acord? La via més ràpida és que el CAP ho sàpiga, que dongueu d'alta a la meva salut, perquè pugueu vosaltres com a pares informar el metge de capçalera del vostre fill què passa i què no passa. D'acord? Vinga, doncs intentarem contestar les preferents, vol dir persones que estan en els altres departaments. Tindran referents d'educació, de justícia, d'interior, de drets socials, d'acord? Els tindran. I, per tant, si una persona està dintre de la presó, està a punt de sortir de la presó i necessita un equip guia i l'equip guia el té com a referent, es posarà en contacte amb la persona que estigui en contacte amb aquell noi o noia, estigui a Til·lers,
estigui en una escola o estigui on sigui. Sí, la relació amb justícia serà efectiva, d'acord? És a dir, encara que hi hagi un PSI i aquell nano tingui un equip guia, perquè l'equip guia pot començar el nano anar a la presó i quan surti l'equip guia continuarà sent. D'acord? És a dir, no es deixa el nen, el noi, si ha entrat a la presó. D'acord? El que s'ha de fer, sobretot, continuar d'això. D'això era el que jo vaig veure de la justícia, que heu de fer els pares, ja us ho he explicat, sobretot els drets dels nanos. Els equips guia ja han començat, ja estan en funcionament a tots els territoris. A Tarragona comencen el dia 1 i els nanos arriben a l'equip guia sempre, sempre, sempre a través d'una comissió tècnica operativa que fa el cribatge de les persones i els passen a l'equip guia. Ningú pot dir a l'equip guia que ha de tenir el seu fill o no. No, ha de passar sí o sí per al circuit. L'equip guia només rep pacients de la Comissió Tècnica Operativa, que està formada per als proveïdors de salut mental que coneixen els casos que s'han derivat, formada per altres professionals dels altres departaments, per tant, justícia, drets socials, etc., i també per als equips guia. I són entre tots qui decideixen quins nanos són els que els han d'atendre. A mi em sembla que aquestes són, i ara sí que qualsevol altra cosa a disposició. A veure, volia dir això, Montse, que com que ella ja ha fet una resposta així de fet, ara agafem les preguntes concretes i havia l'Helena Haro, em sembla. Llavors tenim l'Helena. Hola, bona tarda. Mira, soc Helena Haro, jo vaig ser de les participants en el Parlament i el meu fill, nosaltres portem 11 anys, ara el nostre fill té 25 anys. Nosaltres hem passat per tot el procés, des de l'adolescència, i clar, el nostre fill ara, el perfil ja no té violència, ja no hi ha violència familiar, però nosaltres sí que voldríem un acompanyament i aprofitar aquests equips guia, perquè el nostre fill, d'alguna manera, sí que les conseqüències de la malaltia més la drogadicció ha fet que ell tingui una vida que no és vida, o sigui, té unes agorafòbies, no pot sortir, no pot estudiar, no pot fer res. L'únic que fa és anar al seu psiquiatre de referència, que és d'Estia Palau, es pren la medicació, punt final. No fa res més. O sigui, no fa teràpia, sí, ara va a un psicòleg, però realment no fa res. I nosaltres necessitem ajuda. Perquè nosaltres som els pares, però en aquest cas, és a dir, si ell no demana ajuda, no li donaran, d'acord? Per tant, ell ha de demanar ajuda. Ell ha de dir, vull anar a un servei de rehabilitació comunitària. Ell ha de dir, vull treballar. Si fa això, entrarà dintre de la xarxa pública i tindrà les ajudes que calguin. Però ho ha de demanar ell. No podeu demanar-ho vosaltres, d'acord? Ell ha de demanar. Llavors està desahuciat? No. A veure, escolteu, a poc, d'acord? Perquè estem parlant de casos molt complicats. I si no ens en sortim ni uns... Però si no ens en sortim ni uns ni els altres, és que no se'n pot sortir ningú. I, per tant, disculpeu que sigui tan crua, però hem de ser conscients del que hi ha. L'administració no pot fer-ho tot. Té uns recursos i és el que hi ha. I passa tot arreu del món. Jo no sé el teu cas del teu fill. Si el psiquiatre del teu fill creu que l'equip guia és el perfil del teu fill anirà a l'equip guia. Si no, el que ha de fer és, amb els recursos que existeixen, insistir en que el teu fill tingui un servei de recuperació comunitària, que n'hi ha, que vagi a un ple laboral, que vagi a un club social, que demani un pis tutelat i que tingui un PSI, és a dir, un programa de suport individual, però això, qui ha d'activar els recursos és el teu psiquiatre. Nosaltres no podem, no tenim la capacitat. Només us estem dient el temps que anem. És un programa de suport individualitzat, d'acord? Que en casos complicats, que verdaderament el psiquiatre creu que milloraran, activa el que se'n diu això, que és una persona que va de tant en tant a la casa de la persona afectada i el que fa és ajudar-lo a entendre que ha de sortir, que hi ha d'anar, o amb un servei de rehabilitació comunitària. És a dir, tu vas a la pública, no? Doncs t'han de dir exactament quins són els recursos que té el teu fill per poder-hi accedir, però els ha de demanar ell, Entenem que hi ha dificultats, Hi ha moltes patologies mentals
els trastorns bipolars, les esquizofrènies, que també tenen aquesta simptomatologia negativa de no tenir ganes de fer res, de no sortir de casa, de no relacionar-se. I és un treball psicoterapèutic que han d'anar fent en el CESMA per aconseguir que aquesta persona d'alguna manera pugui arribar a activar-se en algun moment i que aconseguir que es vinculi amb algun recurs normalitzats de la xarxa. Però els equips guia estan pensats per fills com dels vostres, però que realment estiguin ara en un moment total de la xarxa, que ningú els estigui atenent i que necessitin ajuda tant ells com les famílies, perquè ningú està anant allà i està entomant el cas i està intentant vincular-lo amb algun dispositiu, el que sigui, perquè pugui tenir una atenció... Consideri que ha d'entrar en el programa. No? En principi, sí, però sí que és veritat que els criteris d'inclusió no, és que ja he vist que no. Ja he vist que no. Es que eso es lo que... Sí. He vist que aquests equips guia nosaltres ja estem fora. O sigui, arribem tard. Clar, no passa res. Bé, me n'alegro de que sigui... No arribeu tard, és a dir, no estan tan malament com els que nosaltres entomem. És a dir, no estan tan malament com els que nosaltres entomem, que són els nanos del Parlament, que són els que verdaderament viuen al carrer, els que hi ha... I això, que això, és a dir, no hi ha... Jo us entenc perfectament, però no hi ha més, i per tant són aquests els més que podríem triar uns altres, però de moment hem hagut de triar aquests perquè són els que verdaderament estaven els pitjors. Penseu que en principi hi ha uns 2.000 nens d'aquests i aquests, nois i noies, d'aquests tan greus a Catalunya, hi ha uns 2.000, 2.500 que sapiguem nosaltres, que això vol dir que n'hi ha molts que no tenim ni idea, i per tant sabrem el que hi ha. I hi ha 41.000 nois i noies, de totes les edats, d'elevada complexitat. 41.000, però aquí ja posem discapacitat intel·lectual i salut mental i molts altres perfils. Però d'aquests tan greus, en aquest cas, el que necessitem és saber quants n'hi ha, perquè no... Però vaig a fer d'abogat del diable, no? Moltes vegades vosaltres dieu que no estiguin vinculats, que no vulguin estar, que no vulguin participar en res, que estiguin aïllats i que no estiguin vinculats a res. Però són ells els que tenen que demanar. Si no tenen consciència de que els passa res, doncs tenim un problema. No. Magda, estic fent d'abogat del diable. T'ho explico. És a dir, quan hi ha un cas com aquest, ell no ha de demanar. Heu de ser vosaltres. I la xarxa ha de saber que existeix. I quan és un cas com aquest, és un cas molt i molt greu, i per tant, això ja es mirarà exactament. Si no hi ha recurs adequat per atendre'l, s'activen els equips guia. Malgrat ell no vulgui, els equips guia aniran i aquests nanos no ens volen. Només anem a mirar exactament que viuen en una societat i que hem de saber en quin estat estan, perquè no són bèsties sinó persones, com el sense llar. Oi que hi anem? Oi que hi van els serveis socials encara que ells no vulguin? Doncs exactament nosaltres igual. Jo us deia que el problema és que quan són més grans i ja necessiten i ja poden demanar un servei o l'altre són ells els que ho han de demanar. Vull un servei de recuperació, vull sortir de casa, i si no, doncs els haurem de convèncer d'alguna manera o altra. Però els equips guia van en els que no volen, els que no estan, els que no existeixen per ningú. Magda i Jordi Quílez i a FATRAC, 1.000 milions de gràcies, de veritat, per tota l'assemblea de FATRAC. M'hi vaig posar, vam anar al CESMA i el psiquiatre que té assignat el meu fill, que no l'ha vist mai perquè el meu fill no vol ser vist, doncs no en tenia ni idea del que era. Els hi vam enviar el tríptic i d'això estic parlant d'ara, del 30 de novembre. Una psicòloga del CESMA, per sort, la que porta la meva filla, sí que sabia de l'existència i ella va dir, sí, això seria ideal pel vostre fill. Jo estava esperant aquesta trobada avui amb tu, Magda, per veure si continuo empenyent i punxant i dient o em quedo a l'expectativa. Clar, no... Podeu insistir, Elisabet. Podeu insistir. Vosaltres sou pares. A mi, si em passés això, em sembla que viuria dintre dels caps. I no sé què faria. Us ho dic de veritat que no m'ho puc arribar a imaginar. Insistiu, i tant que sí. És a dir, el que és que hem posat aquest recurs i que és un recurs
perquè l'hem fet a mida per als nanos de FATRAC, per la gran majoria, per als més complicats, d'acord? Llavors, aneu insistint, perquè us dic que potser algú no ho sabrà, però és que no us podeu arribar a imaginar la comunicació que hem arribat a fer, És que Fernando Carrato Vaz, psiquiatre. On està això? Fes-me la salut. Calmuns és Magòria Bordet, a Barcelona ciutat, perdona. Barcelona, vale. Barcelona, això és dreta... no, això és litoral, és Magòria. Això és litoral. Magòria, sí. Magòria, és esquerra. És esquerra. És a dir, Vale, van una miqueta més repassat aquesta. Elisabet, tu com que ho saps, molta gent no ho sap, però vosaltres que ho sabeu, que existeix, heu d'insistir i dir, escolteu, a mi em sembla que el meu fill necessita, com l'Helena. Helena, no tiris la tovallola. Tu insistis. No, jo no la tiro. El meu fill no surt de casa i, per tant, feu el favor de fer alguna cosa. No vol, vale, molt bé. Bueno, que trobo que si el programa dels equips guia ho aconsegueix serà fantàstic, perquè, clar, estem parlant de nanos, en aquest cas, doncs, aquest xaval, que no vol ser atès, no vol prendre's la medicació, no vol viure a casa i ha estat desvinculat i, per tant, el CESMA, el psiquiatre, s'ha de creure el que la família li diu. Doncs és aquest cas, Elisabet. És un cas d'equip guia. Posarem una espalmeta, no? Perquè realment sembla que pugui ser que sigui impossible que pugui funcionar, no? Mirem de ser una mica... Perdoneu-me, però si no som àgils, és que ja s'ha fet, segurament. El meu és el que abans es deia tutelat, que ara no és tutela, ara és assistència, de tema de salut i tema econòmic, ¿vale? Va ara 2 cops a la setmana al centre de dia d'aquí de Numància. Jo no he pogut parlar amb la doctora, ella no m'explica res, jo li explico el que puc, perquè no es deixa. Sé que el meu fill no renta viu fora de casa, no renta la roba, no es renta ell mateix, i els diners li duren 2 dies. La qüestió, la Fundació Tutelar, o com es vulgui dir ara, és qui ha de demanar això? Nosaltres? Qualsevol. Vosaltres podeu parlar amb el CESMA, la Fundació Tutelar, si ho considera adequat, pot fer la demanda al CESMA perquè estan segurament en contacte. Qualsevol persona que vehiculitzi aquesta demanda al centre d'atenció especialitzada de salut mental, CESMIC o CESMIC. El problema és que el meu fill no vol saber res de la fundació. O sigui, com estem amb el tema de la voluntarietat, bàsicament la fundació diu ell no vol fer res, doncs nosaltres tampoc fem. I diu, doncs mira. Tampoc no és això, Cristina, tampoc no és això el que han de fer, Tot i així tenim les fundacions tutelars que seran... Ja, si és això, és una fundació tutelar. Doncs les fundacions tutelars també ens hauran de facilitar els noms, també estan en les comissions tècnico-operatives, Una altra cosa que us volia dir, que és molt important, sempre que els nois estiguin a fora i que tinguin problemes conductuals a casa, amb la convivència, etc., no només heu d'anar al CESMA, sinó que heu de parlar amb els treballadors socials del CAP, d'acord? Heu de parlar, perquè això ja no és un problema únicament de salut, sinó que és un problema de societat, social. I, per tant, els treballadors socials dels CAPs o dels CESMA són els que han d'activar altres recursos, com educadors socials, molts altres que en tenen, No només nosaltres, els de salut, han d'activar, Per tant, feu saber que voleu que el treballador social del CAP i del CESMA sigui i sàpiga que els vostres fills tenen aquests problemes. Jo vaig parlar amb el treballador social al seu dia, però tampoc et donen... no et donen masses... Queda clar que hem d'insistir les famílies molt perquè ens facin cas i si no parlar amb la Magda, però ja queda clar que si no ho fa la Fundació ho hem de fer la família, crec que això ens ha quedat clar. No, llavors jo ja sé que tinc que parlar o bé amb el CESMA o no sé amb qui, perquè ja m'he fet un embolic de qui em... No, has de parlar o amb el metge de capçalera del teu fill o amb el CESMA directament. Perquè el metge de capçalera, per exemple, em va aconseguir l'hotel Covid quan el va tenir. Molt bé. Doncs el metge de capçalera i el CESMA, els dos. Seguim. I els treballadors socials. En el xat hi ha alguns comentaris sobre el tema de la periodicitat que es dona hora en els nois. Per exemple, el Miquel diu que el seu fill que li donen hora cada 2 mesos
no? Que li donen visita cada 2 mesos, que com poden demanar els equips guia. Al CAP, Montse, al CAP. Si no donen hora en el servei de salut mental, al CAP. No podem fer, doncs no podem lluitar contra tot Déu. És a dir, nosaltres hem fet el que ens tocava fa només molt poc, Xaro, fa molt poc. Si, per exemple, acabo de parlar de no sé qui i l'Helena i no sap el que és un PSI, què voleu que us digui? És a dir, que és gravíssim el que està passant. Que vosaltres no sapigueu quins recursos quan teniu un fill amb una problemàtica de salut mental. Home, llavors, a veure, si no, el PSI fa 200 anys que existeix. Com és possible que no ho sapigueu? Com és possible? Jo entenc que jo soc superbona amiga i que m'heu agraït molt i us agraeixo moltíssim a vosaltres i que el meu problema gravíssim és que... Si el pacient... No si el pacient està desvinculat del CESMIC i dels serveis, sinó si el servei està desvinculat d'ell, també, com ho tractem, això? És a dir, arribarà. És a dir, la qüestió és que sobretot el cas arribi per diversos canals, d'acord? És a dir, que arribi per al CAP, que arribi per l'escola, o que arribi per justícia, d'acord? No que només arribi pel CESMIC o el CESMA. Perquè si el CESMA ja el dona per inútil... El que vull dir, també pot passar, la família, si un CESMIC creu que aquella... Clar, entrem una altra vegada en els criteris professionals, però jo us demano aquí ara, la vostra visió o reflexió, que aquell cas no és cas d'equip guia i, en canvi, per nosaltres és un cas claríssim, què pot fer aquella família? Pot fer alguna cosa? De moment... A part de seguir dient-li, però si el CESMIC li diu no... De moment no ho tenim contemplat. És a dir, de moment nosaltres diem que els professionals haurien de fer això. El que passa és que segurament hauríem de tenir alguna finestreta perquè els pares i les persones afectades poguessin explicar que ells creuen que sí o que no i que els puguem contestar. És que hi hagués una intervenció d'un altre professional que li digués, mira, recolzo a la visió del CESMIC i té raó, o revisar aquella condició. En principi, el CESMIC i el CESMA el que fan és recollir la demanda i la traslladen a la CTO. I una de les tasques que ha de fer és quins són els casos que en aquell moment es creu necessari que activi un guia, quins han d'esperar perquè potser no són el moment, i quins realment no són perfil d'equip guia i han de contestar per què no són i quins recursos és el que toca dir. I una última pregunta molt sobre els criteris d'admissió, sobre els diagnòstics que hi ha. Una és si són exclusius i limitatius, perquè, per exemple, el trastorn... Sí que posa trastorn de conducta, però en aquest país hi ha molt poca diagnosticat amb trastorns de conducta real. Jo n'he vist molt pocs, tot i que nosaltres diem que els nostres fills tenen trastorns de conducta, amb diagnosi d'un professional n'hi ha poquíssims. I, en canvi, hi ha molts trastorns oposicionistes, desafiants, i aquest no surt en el quadre dels criteris. La pregunta és... El trastorn de conducta sol no val, és a dir, hi ha d'haver-hi alguna cosa més. Em sembla que, no sé si aquests sí que... No sé exactament si els vam incloure, Jordi, els desafiants i els TLPs. Hi ha alguns que estan inclosos en d'altres categories més globals. I el desafiant i el negatiu no sé què i no sé quan estan amb els dissociatius. En els disruptius. Perdó, trastorns de conducta inclou el trastorn de conducta pròpiament dit, segons el DSM-5 i el negativista desafiant. Jo sé que hi ha alguns que estan agrupats en altres categories. Hem agafat diagnòstics més grans, no hem baixat al detall, hem agafat com diagnòstics més sindròmics, no tant a baixar el trastorn de conducta, Tot i així, Badó i vosaltres que coneixeu, mireu-vos els documents i aneu mirant exactament tot allò que també es podria millorar i que d'alguna manera vosaltres veieu que s'ha equivocat. A veure, és obert, hem estat durant un any parlant amb moltíssima gent, però sempre és un document obert. Sempre hem de mirar exactament, escolta, doncs hi hauria d'haver una finestreta perquè algun pare pogués dir perquè el seu fill no ha entrat. També hauria de dir, escolta, doncs jo penso que no sé què. És a dir, sobretot els equips guia també recolliran tot allò que ells no arriben per dir-nos, escolteu, que us heu deixat la meitat de no sé què. I sobretot, és això, com més informació tenim del que no s'està fent, millor. Recollim aquesta idea. Una mica, la pregunta és que
sobre els trastorns, perquè jo he vist el document, me l'he mirat, he vist els que hi ha, i la pregunta és, no és limitatiu, no? És a dir, la valoració serà molt més holística, molt més general, que si no hi ha un trastorn escrit en un paper, no? Perquè a les famílies això els hi genera molta... Oh, és que el meu no tinc cap paper que digui cap d'aquestes 6 coses. No. És a dir, sobretot no és única i exclusivament del diagnòstic, sinó en el moment en què està aquella persona a dintre de la societat, d'acord? I que, per tant, hi ha això, però sobretot és holístic, Vale, perfecte. Val. Escolta, Badó, dic que recollim aquesta idea de que ens mirem a veure què falta, Roser, tu ens ajudaràs molt també amb això, i poder dir a la Magda que trobem a faltar algunes coses. Això ho trobo genial. I la finestreta, la possibilitat que els pares diguem doncs la vida a casa és un infern, per molt que els professionals diguin que no, també està molt bé, no? Llavors, parlant d'algunes coses que surten al xat i dir-ho així públicament, que el PSI hi ha molts casos en què no entren els nostres fills. La Roser ho deia, i ho deia també, em sembla, la Pepita, o no sé qui era de Girona, que ens diuen que són per trastorns mentals més severs i que no entren els nostres. No entren, per això hem fet el guia, perquè no hi ha recurs adequat per als vostres fills. Vale, però perquè el PSI no serviria absolutament de res. Ara em sembla que hi ha la paraula la Pepita. La Pepita, sí. Sí que és veritat que hi ha casos dels vostres fills que si d'alguna manera estan més estabilitzats, com deia abans l'Helena, que es mediquen, que estan visitant-se i que poder ja no hi ha no són tan productius, no hi ha tanta agressió, potser sí que poden ser subsidiaris d'algun PSI o que segurament es poden gaudir, poden aprofitar No entren, Jordi, ens diuen que no, que pels nostres no és el PSI. Jo, si em permeteu, tinc una bona experiència. Estava pensant en tu. Tinc una bona experiència, vaig aconseguir el PSI després de moltes denúncies i per la meva posició actual, ho haig de dir, en el territori, i puc dir que ha donat bon resultat. Puc dir que quan a mi se'l va excloure durant molts anys se m'ensenyava una llista que és la que està publicada a les bases, jo insisteixo, soc una mica pesadeta, unes bases, no?, perquè aquest PSI, diguéssim, bueno, està escrit que entra en el PSI dels CESMAs, no? Aleshores, el fet que no estigui diagnosticat exactament del que és trastorn mental sever, els fa fora. Això jo torno a dir a les administracions, com de tantes coses, o contemplem la salut mental, ara no oblidem que estem a FATRAC, que estem amb els casos tan supercomplexos, tan tot, que agafa els equips guia, estic aprofitant. Molts casos podrien estar al PSI i dona bons resultats, us ho puc dir jo, que m'he passat 12 anys patint molt i hem agafat un camí. I simplement l'excloïen perquè el meu no té ni esquizofrènia ni no sé què ni no sé quantos. Això jo penso que és un tema institucional. Vull dir que quan es defineix què és un PSI en aquests proveïdors sanitaris de salut mental, tindríem que intentar que també puguin incloure'ls, perquè el meu ara està molt millor amb la companyia de tots. Per tant, no vol dir que la seva vida sigui flor i violes de cara al futur, però li ha anat molt bé aquest PSI. I me l'han donat per la posició que tinc ara, i ho tinc molt clar. I per tant... Gràcies per la teva intervenció. Ara vindria la Pepita, La Pepita. Pepita? Bueno, Pepi. Llavors volia preguntar jo a la Magda, que ha centrat molt les edats en això del guia, de 12 a 25 anys, i que si era fins als 27 també es podia allargar. Però el cas del meu fill és que en té 37. Llavors, a veure, entenc que el meu fill queda fora de tot això per edat i que també tingui ja molt recorregut, o tenim molt recorregut fet. Si em pogués contestar això, el tema de l'edat. Sí, de moment l'edat no hem pogut fer res més, perquè només tenim 4 persones per tot i per tant havíem d'acotar. I hem acotat en aquesta edat per fer la prevenció i per fer això. De moment no. Haurà de recordar altres recursos que hi hagin a la xarxa i si no, doncs, insistir en que ja hem insistit nosaltres en que hi hagi molt més equips guies per persones amb més edat, clar, per descomptat. Perquè el tema que teniu d'acompanyem, o sigui, crec que teníeu... Acompanya més per menors, Era per infants o per adolescents. Hi havia la idea de fer alguna cosa per adults?
no perquè no els podem... És a dir, per adults tenen els aguts, els subaguts, els serveis de recuperació comunitària, és a dir, no els podem tancar. No podem tenir una comunitat terapèutica per sempre. Hauríem de tenir residències en les que ells poguessin conviure, amb molt més suport des del punt de vista de salut. Això ho hem de tenir, però no existeix. Sí, però la idea és que Magda, hauria d'haver-hi centres terapèutics com aquests que hi ha de desintoxicacions, però tots aquests nanos hi poguessin viure sempre, poguessin fer la vida allà. Sí, però de moment els propers 3 milions potser es podrien pensar una mica en fer aquest tipus de residències terapèutiques per aquests nanos. Desgraciadament, tampoc no està a les nostres mans de salut. Potser està a mans del Pacte Nacional, que és on estic jo ara, perquè esmorzar, dinar, sopar i dormir és drets socials. Per tant, sí que ho hem fet, sí que ho hem posat en la llista de demandes i no patiu que jo des del Pacte... I a urgències ja li diuen hola i adiós i és que ja no sé, no sé què fer. Jo penso, si entenem que està... Perdona, si entenem que està vinculat un nano és una visita cada 3 mesos, doncs quasi dic, el deixo al carrer, que truquin a aquest nou recurs i estarà més ben vinculat. Escolta, Artur, el teu fill té una discapacitat intel·lectual? Té una malaltia mare i està diagnosticat als 2 anys. I a quin recurs va? Amb un CESMIC, amb un CESMA, amb un CEMSDI? El CEMSDI, el CEMSDA... Quin CEMSDI? Taulí, jo soc treballador social i aleshores psiquiatria infantil. Doncs escolta'm, el Taulí, ho sento, però són molt bons professionals i saben perfectament quina xarxa és una i quina xarxa és altra. Si necessita un servei residencial, el CEMSDI pot tranquil·lament demanar un espai residencial, perquè ho està fent absolutament tothom, haurà d'estar en una llista d'espera i haurà de tenir una valoració. Això aquí has d'insistir, això ja no és... No et poden dir que... El CEMSDI és discapacitat intel·lectual i salut mental, no o salut mental. D'acord? És i salut mental. Per tant, a veure, en casos d'aquests, Xaro, envieu-me un correu per dir-me exactament el que és, quan verdaderament... A veure, el teu fill està desvinculat, perdona que et digui, però el teu fill està desvinculat. Està desvinculat perquè encara no sap si aquell és el recurs adequat. I et diuen, no, aquí no perquè és discapacitat, no, aquí no perquè és salut mental. Per tant, de moment està desvinculat de la xarxa, mentre, encara que hi sigui, però no saps si és el recurs que et podrà obrir altres portes. Va al CEMSDI, perdó, ja no sé el que dic, però com que tothom diu, tots els psiquiatres que va a cada urgència diuen que el teu fill necessita un lloc de contenció i un centre residencial, fins que no hi sigui això, però com que això és una llista d'espera de no sé quants anys, doncs anem tallant les venes cada dia. Vale, Artur, escolta'm una cosa, és a dir, hi ha llista d'espera, però ara s'obriran moltes places, d'acord? Perquè hi ha més diners. És imprescindible que el teu fill estigui en una llista d'espera. Si no hi és, no s'haurà d'esperar. Entren els més greus. Ja no ocupo més temps. Fa un any que està la treballadora social de quan va estar ingressat, va demanar la sol·licitud i encara està en llista d'espera per valoració del centre que li toca. Fem un mail, Magda, sobre aquest cas? Fas un mail sobre aquest cas, més que res perquè jo pugui entendre què està passant, perquè en principi això no m'ho quadra gens. Estem d'acord tu i jo i enviem un mail a la Magda. Un mail per mirar exactament, posa'm sisplau el CEMSDI, posa'm sisplau quin és la teva doctora, el teu doctor o doctora, per mirar exactament a veure què s'està fent, D'acord, així ho farem, Està amb el guia, d'acord? Perquè verdaderament també aquests nanos que entren i surten i que no acaben de tenir resolt, malgrat no hi hagi recurs, podria ser. Per tant, les residències de llarga durada, si ell no vol, Helena, no és possible. No podem tancar i no podem obligar a ningú a anar a un lloc. I quan van en aquest lloc s'han de comportar, si no els expulsaran. D'acord? No existeix. Només existeix una cosa que es diu WAPE, que és un lloc on aparquen a les persones durant 2 anys perquè la família pugui respirar. Però no ens en sortirem, no els tancaran. La llei no ho permet, ara. No ho permet. I per tant hem d'anar fent això, perquè no es poden saltar les lleis.
No se les poden saltar. No hi ha ningú que pugui tancar amb clau a ningú, si no és a la presó, per molt que paguis. D'acord? Per tant, el problema és que hem d'anar utilitzant els recursos adequats i intentant mirar, obrir totes les portes, malgrat si estiguin un dia, obrir una altra porta i obrir una altra porta. L'Helena, ara sou 4 malalts a casa. El problema és que quan tenim un malalt d'aquestes característiques, acabem malalts els altres. Per tant, flaco favor s'està fent a l'administració. Si realment és bé... Claro, insisteixo. ¿vale? Tothom té la seva vida i una persona adulta ha de fer la seva vida. I si no vol que el cuidin, els pares no poden fer la seva vida. I tancar-lo. Si ell no vol, desgraciadament, va així. És dificilíssim, ja us ho dic, però hem d'entendre a què estem jugant. A què estem? Quin és el tablero? Jo no estic gens d'acord. Però desgraciadament hem de buscar solucions en aquest tablero de joc, si no acabarem tots enterrats. Claros, sí. Val, no sé, si no hi ha més preguntes, no us agafem més temps. No, i de persones que ens entenguin i que ens acompanyin. I han de ser d'altres departaments. Justícia, educació, drets socials. El que m'estàs explicant és un problema social, no només de salut mental. I el social, el treballador social del CAP o del CESMA, i si ha de ser, fins i tot de l'Ajuntament, s'hi han de posar. Salut no podem fer la gran majoria de les coses. S'hi han de posar. I entre dos departaments és més fàcil. Val, doncs si us sembla, tanquem aquí la reunió, agraint molt a la Magda i al Jordi que ens hagin vingut a explicar, a tots vosaltres per haver vingut a la reunió. Recollim el que ens ha dit la Magda, jo crec que és interessant de poder fer una reunió amb aquests, espera a veure que me ho tinc apuntat aquí perquè no me'n recordo, del Pep Ramos o el Pep Soler que ens expliquin temes de la llei, que veig que preocupa molt. De la llei i... Es parla. Recollim també el tema de fer un mail amb el cas de l'Artur per poder mirar què es pot fer i, bueno, dir que... Ui, aquí ha començat... S'ha pogut presentar la Mariona. Bueno, no, dir que al principi heu parlat, per exemple, d'un tema que tenim, que és molt característic nostre, que és aquest batiburrillo que tenim de diagnòstics, que Magda, suposo que ho has vist i tots vosaltres ho heu pogut veure, m'imagino, en aquell perfil que hem pogut fer gràcies a que heu contestat una enquesta. No sé si ho has rebut, que sí, Magda? Sí, ho he rebut, però que sapigueu, és a dir, són casos molt complexos, la gran majoria no estan diagnosticats perquè no en sabem més, perquè la gran majoria, i per tant hem de buscar especialistes i mirar exactament que hi hagin referents especialistes per aquests casos tan complexes. I s'ha de fer recerca i s'ha de fer moltíssima cosa per conèixer què els està passant a aquests nois i de quina manera els podem ajudar. Escoltar, no es necessita, has d'anar a taladrar, d'acord? Nosaltres, amb el vostre ajut, hem taladrat tant que finalment hem passat un petit forat a l'altre costat. Insisteixo que ho hem de fer entre tots, d'acord? I que cada vegada sou més. I que cada vegada hem d'anar dient les coses i hem d'anar fent-les. I desgraciadament és lentíssim. Jo no estic molt contenta, però bueno, com a mínim insistiré un parell o 3 d'anys més. D'acord? Val. Molt bé, gràcies. Doncs ho deixem. A vosaltres. Una abraçada forta. Moltíssimes gràcies, molt gràcies. A vosaltres. Una abraçada. Adéu. Adéu.